A veure, ens expliques com l'has fet? Amb palillos i amb caniques. Mira, a poc, estic fent el vídeo. Ja amb palillos tens que anar ficant de 3 en 3 perquè doni la impressió que vola. I has ficat 3 caniques aquí i una aquí per tirar baixins, baixins. Com una baldufa. Sí. I com els has enganxat? Amb xilgona. Ensenya a poc. Sí. Molt bé. Gràcies.